Des de 2009, 15 han estat els guardonats a aquest premi, dels quals només 5 han estat dones. És, doncs, els 700 Premis Gaudí, que per primera vegada és una dona cineasta la que obté el premi, augmentant la representació femenina al 33%. Aquest any, la Junta Directiva de l'Acadèmia del Cinema Català ha escollit a Rosa Vergés com a guanyadora del Premi Gaudí d'Honor Miquel Porter 2024. Han estat nombrosos els reconeixements que ha obtingut Vergés, d'entre ells es troben el Premi Ciutat de Barcelona d'Audiovisuals del 1998 i els premis a la trajectòria dels festivals Picurt de l'any 2015 i FICCAT l'any 2017. Vergés ja era molt present a l'Acadèmia, ja que va estar nominada i nombrada com a membre d'honor a l'Acadèmia del Cinema Català. Aquest any es premia la seva trajectòria amb el màxim reconeixement de la professió. S'ha volgut posar èmfasi en el seu activisme feminista, buscant sempre la presència de les dones en la indústria i recordant el llegat que deixa les futures cineastes. Rosa Vergés recollirà el guardó honorífic el 4 de febrer al Centre de Convencions Internacionals de Barcelona.